Gusanito, primo, quan te veig vaig a començar a pegar-te punyades de dalt pa cavalls i te vaig a esclapar com si fores un po de Fanta de llima, primo. Vas a quedarte com els fardachos esos que atropellen a els camioneros en el port de Barxeta. T'ha tocat 15 vegades, fill de la gran puta. Me cague en la puta gossa que t'ha cagat, cabró. Per què no me contestes, che? Porte tot el matí tocante, primo, pa dir-te que m'han tocat 11 en la quiniela esta setmana. I si no haver sigut per l'Itàlia, primo, que havia ficat que guanyaven, m'haveren tocat 12, però és igual, primo, m'han tocat 440 pavos. Totes les setmanes jo i Ricardo el Moncosí fent la quiniela i esta setmana mos ha tocat 11. Li toca a Ricardo i li dic, m'ha tocat la quiniela, mos ha tocat la quiniela i li dic, la setmana que ve t'ho pagaré que ara me fan falta diners, primo. Entre tu i jo, que s'assente se fuma un camel, saps? Perquè no li ho pensé pagar. Ha anat a l'administració de loteries, primo, en un pneumàtic penjat del coll, com si fora un collar. I me n'ha anat i ho ha cobrat allí, primo. I lo siguiente que ha anat, me n'ha anat al fort de Linares i li ha ficat el pneumàtic allí damunt de la barra, allí damunt del banc. I se queda mirant-me i me diu, això no és una tenda de bicicletes, Eduardo. I dic, ja ho sé. I dic, tu veus el pneumàtic? I diu, sí. I dic, agarra i partís-lo per la meitat. La meitat, una empanadilla de pimentó i tomaca. I l'altra meitat d'espinacs. I diu, què? I dic, sí. Primo, lo que t'ho torno a repetir. La meitat del pneumàtic vull, com si fora aixina de gran, una empanadilla de pimentó i tomaca. I l'altra meitat d'espinacs. Sempre ha sigut el meu somni, primo. Fer-me dos empanadilles gegants. I me diu, no sé què, no sé quantos, i ha agarrat un bitllet de 50 i li, ¡plah! Li va ficar damunt del banc. I li he dit a callar i a fer l'empanadilla. Les empanadilles gegants. I diu, per quan les vols? I jo li dic, el dimecres les vull que estiguen fetes, primo. I me faré una foto i la pasaré al grup, mitjant-me les empanadilles. I enseguida me n'he anat a veure el Caballito, ¿sabes? I li dic, Caballito, dame 3 Instagram, però ja. ¡Pam! 150 euros. Y me dijo, mira lo que tengo. Y me enseña una caixa de puros. Montecristo. Y digo, tengo estos puros Montecristo y tengo este Albornoz. Y me enseña un Albornoz, primo, de hijos de leopardo. Y digo, si me das 100 pavos más, te doy los dos. Y digo, ¿esto dónde lo has sacado, caballito? Y digo, estos clientes que tengo yo que no me han podido pagar. Y el Albornoz estaba muy guapo, primo. Y le dije, ¿qué le va? Pues dámelo todo. ¿Y qué agarra yo, primo? Agárrate el Albornoz, arribate a casa del tarta yo, primo, m'ha ficat el Albornoz, primo, com un senyor, i m'encés un Montecristo, saps? I m'ha ficat a fumar i a passejar-me per allí per la casa. I en això que arriba la mare del tarta i se queda mirant-me i me diu, no m'agrada l'olor que fa l'incienso este. I dic, això no és incienso, això és un Montecristo, això són els puros que se fumen els ministres. Y digo, ¿y de qué eres ministre tú? Y digo, de leopardos, guepardos y gatos monteses. Y digo, ¿qué? Y digo, ¿vosotros habéis la sirenita, Marisa? Y digo, ella, la de dibujos. Y digo, sí. Y digo, famosa es la Basbore en Juan Carlos. Y yo le digo, pues usted me recuerda un personaje de la sirenita. Y digo, un personaje, aquí un personaje de la sirenita. Y yo le digo, pues y yo me quedé pensando. Y di, si li dic que se pareix a la mala de la sirenita, me tira de casa pataes. I li dic, no se'n recorda que n'hi havia un roig, era un roig o un llangostí o algo així, que tenia molt de salero, que no parava no parava de ballar, pareixia que anava de pastilla. Jo quan veia la pel·lícula dic, este s'ha fet 10 o 12 quicos. I me diu, diu, què? I li deixeu estar, Marisa. I li dic, Marisa, me pot obrir el congelador un moment, per favor? Que el té tancat en clau, la mala puta. I obre el congelador i, primo, me s'havia olvidat que havia clavat allí 3 botelles de sangría Don Simón, primo. Quin empastre. Les havia clavat ahí feia 2 dies, primo, per mirar el boxeo i veure sangría Don Simón. I me ves que les deixo bien reventat.
Pero va de les botelles, comença ella a chillar, no sé què, no sé quantes, va de les botelles, ve la bolsa de Mercadona, primo, tota la ternera congelada. I di, Marisa, encara no toca la ternera que li vas portar jo? I diu, no, ni la pense tocar. I li dic, per què? I diu, perquè jo això, no sé, Eduardo diu, arribares i no portares res, te clavares en el vàter en una bolsa de Mercadona i tragueres la ternera. Jo dic, i jo pensava, esta ternera l'haurà tret de la cisterna del vàter o d'on l'haurà tret? I dic, i jo per mi pensé, esta dona és molt desagraïda. Dic, definitivament esta dona no li torna a portar res. I dic, no se preocupe, doña Marisa, que ja li donaré jo eixida a la ternera. I ha pensat i dit, mira, quina és la dona més negocianta que tu coneixes? Ta mare, Eduardo. I ha anat a ma casa, primo, ha tocat el timbre, li dic, mama, així tenim negòcit. I li dic, te porta esta ternera congelada, 13 quilos de ternera. I li dic, anem a anar al Mercadona i anem a comprar pa de pepito. I dic, anem a fer pepitos de ternera en carxofes del tío Miguel, en bayonesa y en ternera. Carchofa, bayonesa, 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 ternera. I a fer pepitos. Vas descongelant la ternera i anem fer pepitos. I diu ella, i aquí li podem vendre. I jo dic, això té que te ocurrirà a tu, mama, que tu eres la negocianta. I diu, ja ho tinc. Ho anem a vendre en la falla pequeña i mon pare que són falleros. I jo li dic, en una condició. I diu ella, quina? I dic, si el perxa te vol comprar un pepito, tu li el vens, però li tires una escopinyà en moc, gargall, flema, sang i de tot. I diu, què animal eres, Eduardo? I dic, que sí, mama, que ell nos ha portat en mi. Li dic, tira-li una escopinyà i li ho vens, mama. I me diu ella, a quant el venguem? I jo li dic, a euro i mig. I diu ella, va. I m'ha dit tot lo que tragan pa tu, Eduardo. Perquè últimament no té faena i no m'agrada com vas vestir, perquè jo anava en el Albornoz, primo, de leopardo, i en unes ulleres de sol, un pantaló de chándal i fumam un entre Montecristo. Però jo més content, primo, que m'ha quedat més ample que un cremaor. I agarram, m'ha comprat 4 bollicaos, primo, m'ha acabat el Montecristo, m'ha comprat 4 bollicaos, m'ha sentat allí en un banc de de la Plaja Ana Sánchez i m'ha estacat els 4 bollicaos, primo, pensant, Pistacho, el Carman està en tu.